Cantizano, vas malament, t'ho haig de dir. T'ho haig de dir. Algú té foc? Ai, tant, carinyo. Gràcies, Faltaria. Està molt servicial vostè avui, Home, val la pena, vol un cafè? Amb gotes i cor de cafè i bastant sucre. Amb gotes, sobretot. Gotes de què? Aviam. Anís del mono, si tens, sisplau. Unes bones gotes m'hi fiques, perquè, escolta'm, prendre cafè a aquesta hora sense gotes no té cap sentit, Cantizano. Gotes d'anís. Unes gotetes d'anís. Escolta'm, Biel. Digui'm. Es pot saber què fas tu aquí? Perquè només fas de florero i tipus de florero no tens, ja t'ho dic ara. Carinyo? Mira, jo sóc un càrrec de confiança dels cellers. Càrrec de confiança, així és com anem amb la crisi. Nena, aprofita aquest cartellet que tens aquí, vent-te'n, perquè amb aquest focus fa calor. A veure, anem molt malament aquest programa, he hagut de sortir d'improvís. Cantizano. Oh, m'encanta. Ai, el Cantizano, que ens farem amics, mira què et dic. A sopar per això no et convido. Ai, vale. Molt bé, Biel, xato, ara tens una utilitat en aquest programa. Perquè, escolta'm, per moure 4 titelles d'aquestes que sobre fas la veu malament, en fi, rei. És veritat, Mira, saps què? Encara serviràs de més, seràs de cadira, goita. No, sí, Vigili que soc solter, Vigili que això acabarà fatal, Solter, bueno, anem... Aviam, no s'aixequi ara, No, jo li dic per lo que vulguis fer. Aguanta, Biel, no em deixessis aquí l'estacada. Si nota un bulto, no és el que sembla, Ah, jo també ho A vull. veure, Digui. queda't aquí. A veure. Escolta'm, si no has vist els teletubbies, te'ls passes a casa quan arribis, però a mi treu-me aquests ninos. Per favor, home, vinga, va. A veure, anem malament aquest programa, t'ho haig de dir. Digui. Com et deia, Xita? Quico. En Keiko. Keiko, no m'agrada aquest nom, Keiko. Em pots dir George Clooney. La gent m'hi confon. Amb el cafè, clar, normal. Posem-hi Pere, que et quedarà més de casa, això. A veure, el tema està. Aquell noi que ha sortit a lligar, fatal, aquest, treu-lo del programa. No li costa, no és que no en sap. No en sap de lligar, per començar. Diu que es va lligar a Lloret. A Lloret. Asseguda que Calafell es lliga i no a Lloret. Segona, a Calafell, Rubies, diu. Rubies de poté. I ja sabeu què diuen, rubies de poté, una altra cosa morenota. Així que res. Això, Para de fumar, que apuntem-ho, això. Rubia de pote, altra cosa morenota. Cantizano, ponme la mano. Carinyo, ai que m'agrades, rei. I a més té galtones, per fer-li. Sí que sí. A veure, ja està, Cantizano, ja està, carinyo. Té una cardolla, si veiés. Aquestes galtones que d'aquí també les té. Allà on hi ha morenos i ets rubia de pote. Mare meva, aquest ha vist més coses, que a Girona no et canvies, Cantizano, a Girona no et canvies, que aquí hi ha gent de l'altre barri, de la tercera, vull dir, de l'altre barri no. Ho va veure tot Osona, Li dic perquè un dia se li van treure aquells pantalons. Sí, ja l'ensenyarem. Sí, ja l'ensenyarem. Cantizano! Sí. Fes-ho ara. No, que són nous. No per res. Cantizano, ho fas per tothom menys per la Blanche Calafell? Ho sento, estimada. Avui no et puc fer. Però el dia que vulguis t'ho faré. La setmana que ve vull veure aquests calçotets. Apunta't, Kiko, que això sí que són coses mormoses. Ja m'ho apunto, la setmana que ve. Aquí la gent ja la setmana que ve et veurà, però només per veure els calçotets del Cantizano. Per només veure els calçotets, per només els calçotets, Cantizano. De moment! Has de crear més morbo, tu hi jugar, Però aquesta dona mana molt, no? Sí, No mano, no és que mani. Ja estem acostumats, estem entrenats. Per què? Per què ho dius per la de la peixera? Per la de la peixera, filla. Ai, la de la peixera. Vostè no sap la de la La de la peixera. peixera li queden 4 dies. Ah, sí? I tant, ja m'hi ficaria al costat. Ai, però quin nano més maco que teniu aquí al costat de la peixera. És el nano dels Forceps. Escolta'm, alguna càmera d'aquesta no el podríem enfocar, que I no tant, tan maco. i tant. Foquem-lo, el nano dels Oi Forceps. tal. És de Sant Hipòlit, és de Sant Hipòlit. De Sant Hipòlit, això on cau. Allà, Masies, No, Masies encara del els Voltregà. Masies, a Voltregà. Sant Hipòlit. És que el nano el tenim aquí per un conveni amb la Seguretat Social. Sí. El van treure amb forceps Sí. i va quedar com una mica així com girat. Ai, pobre Entens? nano! Ja el tenim aquí ajudant. I li hem posat una caixa galetes Maria i li hem dit que és una tele. I el nano la va tocant. I així està distret. I així a casa no ens deixa el gas obert. Bueno, està bé aquesta solidaritat. Amb això no anem bé, No? En tot cas, mira, aquell nano té tipus. Pots treure el Biel i posar-hi aquest nano. Perquè aquest nano té tipot. Aquest nano, si l'arreglessin ben arreglat, que per cert, arreglat ben arreglat. Què és aquella cosa que fa de modista? Què és aquella cosa que fa de modista? Diu que en temps de crisi es dedica a fer de matalasser, ha dit, o què? De tapissar. De matalasser. És el granyut. Mare meva, però aquest amb crisi sense crisi s'hi deu dedicar. Pots comptar que ha agafat les cortines de casa, ha agafat 4 coses i s'ha vingut aquí els llençols. Mare meva. Xato, una lleça perquè no... Ai, Cantizano, ponme la mà. Va haver de canviar de feina, perquè abans venia a Crece Pelo, però no cola.
No cola, anava per les cases i jo vengo del Crece Pelodio, por lárguese de aquí. Hombre.